Soc Pep Mascarós, de l'empresa Tegus, soc gerent de l'empresa i ens dediquem al món de les infusions. Em vaig quedar sense feina i vam, amb una gent d'aquí al Baix Empordà vam crear una associació i arrel d'aquesta associació van sortir diferents oportunitats. Una d'aquestes va ser entrar dins el món de les herbes aromàtiques i medicinals i vam crear aquesta infusió de ratafia que s'ha comercialitzat a diferents canals i ens va permetre doncs, crear l'empresa Tegus l'any 2014 per portar nous valors al mercat, la innovació, la infusió de ratafia, aquest producte de proximitat en el món de les infusions que no existia, Tegus li ha aportat i la innovació. També nosaltres volem també aportar aquest valor social i treballem amb empreses del tercer sector que ens ajuden a envasar el producte. Els nostres clients són distribuïdors. Tenim dos canals, el d'hostaleria i el de gourmet. El d'hostaleria en aquests moments ho fan diferents distribuïdors. El més important és l'empresa Fruit Rabbit, que ho fa a tot Catalunya. I el canal gourmet també tenim petits distribuïdors que fan que aquest producte nostre arribi a botigues especialitzades. També venem directament a grans cadenes de supermercats. Em vaig quedar sense feina i vam començar tot aquest projecte i el primer que em va passar pel cap doncs, és venir aquí a Nexes, és un viver d'empreses que ens permet doncs, tenir tots aquests serveis que necessiteu, una idea per sortir al mercat i aquest suport, aquest assessorament que necessita una idea perquè acabi tenint un èxit. No? I Nexes ens permet tot això, a més estem aquí en una zona a prop de casa, al Baix Empordà, al costat de la Bisbal, a Golpellac, i la veritat que els serveis que ens ha aportat Nexes, segurament sense aquests serveis Tegus en aquests moments, segurament no existirien. No?